Aquest de Riudaura és només un dels casals d'estiu que, per sisè any consecutiu, organitza el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa a diferents municipis de la comarca. Més de 200 nens i nenes garrotxins participaran a diverses activitats, com excursions, tallers pedagògics, jocs, gimcanes i jocs a la piscina. A Riudaura són 38 els nens i nenes que s'han animat a passar un estiu diferent. Des del Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa es considera molt important que els joves garrotxins participin en aquest tipus d'activitats per moltes raons. Els objectius que hi ha en el projecte, a part de que els joves de 14 a 16 anys puguin tenir una oferta educativa i de lleure dins del seu poble i de passar-s'ho bé, és també que aprenguin tot el que és un projecte de participació, de voluntariat, que aprenguin també el que és el treball en equip, el fet de responsabilitzar-se i de fer tasques per al seu poble i per la seva gent també. L'empresa Corriol Servei s'encarrega del monitoratge dels casals d'estiu d'aquest any. És una empresa especialista en aquest tipus d'activitats que es plantegen amb l'objectiu del desenvolupament dels joves. En un poble així petit com pot ser Riudaura és molt important que hi hagi un casal perquè alhora que els nens també tenen un espai on poder fer jocs, es vertebra una mica tota l'activitat de l'estiu i està... Es creen vincles també entre els nens que hi ha, es veuen durant tot l'hivern, però també hi ha nens que hi són a l'estiu i a l'hivern no, i així doncs, és una bona manera de que tots plegats doncs, creïn una mica la sensació de comunitat o de grup. El Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa també és l'encarregat de coordinar les brigades d'estiu, que tenen molt bona acollida a la comarca. 207 brigadistes d'entre 14 i 16 anys estaran aquestes setmanes d'estiu realitzant diferents tipus d'activitats amb un denominador comú, l'esperit de voluntarietat i el servei de la societat. Un municipi petit com Riudaura, que evidentment no tenim una estructura de tècnics com pot tenir un municipi més gran com pot ser Olot, el fet de poder mancomunar amb altres municipis de la comarca les activitats del casal d'estiu i de les brigades joves doncs, ens facilita moltíssim la feina i fins ara que estem doncs, passant pràcticament l'Equador estem molt satisfets del resultat. Pensem que els joves doncs, estan descobrint el que és treballar pel poble i poder fer activitats de tasques de manteniment i també que la gent del poble doncs, els vegi treballar ara que estan de vacances. I bé, el grau de satisfacció ja us ho diran ells, però penso que és gran perquè a més de treballar doncs, també s'ho passen bé. Els brigadistes actuen a 12 municipis i els resultats no poden ser més positius. És important també per nosaltres no? Doncs de que els joves trobin una cosa més que una simple activitat, sinó que puguin trobar doncs, amistats, relacions també amb els monitors i amb els tècnics que aportin diferents valors i que aquest projecte hagi servit molt més que només arranjar doncs, un banc del poble que se'l poden sentir molt seu, però doncs, també hi ha tot un altre projecte amb diferents joves que han viscut, que és important que l'hagin pogut fer. En total, 407 joves que passaran un estiu diferent, ajudant a la comunitat d'una manera divertida.